Un dia més de Pasqua, de Pilar Gregori, publicat per Lletra Impressa Edicions. Pilar, benvinguda. Hola, bona vesprada. Un dia més de Pasqua, però no és un dia més, no? No és un dia més. Un dia especial. És un dia molt especial. Presenta Ayla i Àlex. Qui són? Doncs bé, són els protagonistes de la narració i a poc a poc van descobrint aquest dia més de Pasqua el que significa a la Font d'en Carròs. Perquè si tu vas a la Font d'en Carròs i dius, un dia més de Pasqua, ells ràpidament saben quin és aquest dia. Quin és dia més de Pasqua? Aquest dia és el dia de l'Abadà. El dia de l'Abadà. I això només se celebra allí mateix. I què és Abadà? Botiges, cànters, i es passa molt bé, això és. Badar-se-la vol dir badar les botiges, les cantes, però a més riure's molt. Riure's això molt. És, això és. I això quin dia és? És l'endemà de Sant Vicent Ferrer. Ha sigut esta setmana mateix, dimarts 25. Una bada especial, enguany, no? Una bada especial. Una bada especial, sí, I conta, què troben? Doncs, ells van, es presenten ahir, i ara van a la Font d'en Carròs. La veritat és que, de sobte, per tota una sèrie de circumstàncies que explica el llibre, Ayla i Leax, li diuen Leax, que són germans, van a la Font d'en Carròs, on els seus avantpassats eren d'allí, però que ells no havien tornat a aixafar el poble. I aleshores, una vegada allí, no els venia massa bé estar allí, perquè ells preferien estar al seu poble o la seva ciutat, venien d'una ciutat. Comencen a descobrir quines eren les tradicions d'eixer poble i comencen a conèixer eixe poble i comencen a relacionar-se amb la gent de la seva edat i amb la gent d'una altra generació. I aleshores es crea tot un clima de podem dir, de, a partir, clar, ells havien anat en una certa prevenció i a partir d'ahir comencen a estimar-se el poble. I això és. Un llibre en què compta aquestes tradicions de la Font del Carròs, d'aquest dia de l'Abadà, però hi ha moltes coses més. Moltes coses jocs, més. Hi ha menjars. Exacte, què es menja el dia de l'Abadà? El dia de l'Abadà normalment es menja o bé la mona en l'ou o bé el bescuit. No me digo, això em pica, això em cau. Així em pica, si em cau, em menja la mona i em trenca l'ou. I, a més, el bescuit. I la veritat és que el dia de l'Abadà, això ve de fa 100 anys i pico, de que un senyor que li diuen Vicent el Ronquillo, el dia de Sant Vicent havia d'estar-se a casa per a rebre els seus amics, perquè abans feien això, anaven a felicitar els Vicents a sa casa. I l'home va pensar que cada any el mateix, que no li venia bé, que ell volia celebrar un altre dia. I aleshores, a l'endemà de Sant Vicent, va agarrar els seus amics i va dir, ara anem a badar-nos a nosaltres, anem a passar-nos-ho molt bé. I aleshores això va fer. Va anar a una muntanyeta que es diu el Calvari, que està proper del castell, van pujar les botiges, els cànters, tot, i el berenar, perquè van passar, i jo més bé diria, tot el menjar de cada dia, perquè van pujar de bon matí, i vam baixar quan ja es va fer de nit. I per tant vam baixar i vam badar les botiges, els cantes, perquè ja s'ho havien begut tot. Atén-me, a banda de... se canten algunes coses especials en este dia de l'Abadà, algunes dites... Les dites, i després el llibre també porta de quina manera se celebra la Pasqua, tant a la Safor com a altres comarques, pues a Catalunya com se celebra, a les Balears com se celebren, quins són els dolços que es mengen en cada lloc. Després també el cachirulo, que també nomena... La setmana passada, per exemple, vam fer un festival internacional del vent, ací a València. Sí, hi ha una tradició de fer-lo. Una tradició de fer-lo, també nomena això. Després nomena també una altra cosa, que és la salpassa, que...
Això ja no, això ja no, ja no normalment, encara es fa, encara sí, en alguns pobles es fa. Sal, I aleshores tot el que va al voltant de la Pasqua. Però sobretot també voldria esmentar el que les relacions que s'estableixen entre els de la mateixa edat i amb gent que d'altres generacions, com poden ser els abuelos dels protagonistes, per a mi és molt valuosa aquesta relació, perquè els abuelos aporten tota una informació tota i els jovens arrepleguen aquesta informació i la fan evolucionar, perquè de veritat en aquest moment se celebra el Dia de l'Abadà, però ha evolucionat a una altra manera de celebrar-se. Després explica també els quintos, que se celebren els quintos, el germà d'Aila, que és l'Eax, han ocupat un molí que estava abandonat i fan activitats culturals. I, en fi, relaciona. Fa ganes d'anar a la Font d'en Carròs, no? Sí, fa ganes. És un poble de 4.000 habitants, però que s'està molt bé, és a la Safor, és el rovell de l'ou, que dic jo. Vull dir, s'està molt bé i es viu molt bé i com n'hi ha tantes activitats culturals i lúdiques. Hi ha ara un llibre que conta les tradicions de la Font d'en Carròs, tradicions de Pasqua i moltes coses més. Un dia més de Pasqua, ara ja sabem quin dia més de Pasqua, és el dia de l'Abadà. Pilar Gregori, ha estat un plaer parlar amb tu i presentar este llibre que ha publicat Lletra Impresa Edicions, a més en unes il·lustracions de Rosa i Jaume Fuster. Que són alumnes meus, perquè jo sou mestra tota la vida. Això no ho havies contat. I són alumnes meus i uns il·lustradors, són la primera feina que fan. Jo també és el primer llibre que escric. Se l'has molt pagat, no? Per tant, molt contenta. Molt contenta que hagin volgut fer les il·lustracions. Doncs contents tots. Contents per els il·lustradors, contents per l'escriptora, contents per l'editorial, contents per el periodista i contents per l'Abadà. I ara m'imagino que la Font d'en Carròs també molt contenta. També, també. Ho deixem així. Un dia més de Pasqua, Pilar Gregori, ha estat un plaer. Gràcies a tu.